Vinga, doncs el següent exercici et diu: crea un código PHP que reciba por parámetro dos números enteros, mostre quin és superior i menor. Vale? I comprovar que funciona amb el 10, 10, 9 i 10. I per últim el formulari. Llavors, aquesta primera part és molt fàcil, no? Aquesta primera part, el primer seria començar declarant dos números. Doncs el número 1, declarem els dos números. Número 1 li podem donar un valor, número 2 li podem donar un altre valor, i ara per saber quin és més gran o més petit, doncs, com ho fem això? Amb un if, no? Si num1 és més gran que num2, mostrarem per aquí un eco indicant que el num1, que té com a valor num1, és més gran que el num2, que té com a valor num2. Vale? Ok? Sí? Important el punt i coma. Ahí. Vale? Això en el cas que el número 1 sigui més gran que el número 2. En el cas contrari, doncs farem un eco exactament igual que aquest, però indicarem que el num2 és més gran que el num1. Vale? Sí. Vale? Num2 de valor 90 és més gran que num1 de valor 10. Vale? En aquest cas, això fins ara només són dos variables normals, no són paràmetres. Si volem que aquests valors se'ls agafi per paràmetres, com ho teníem que fer? Doncs per passar un valor com a paràmetre, recordeu-vos que aquí a la URL, la primera forma que vam veure era per aquí a la URL, escrivíem interrogant, nom del paràmetre, num1 i el valor. Doncs, per exemple, un 6. Feia un ampersand, nom del següent paràmetre, num2, i el valor, doncs un 3. Vale? Com a exemple. Aquí estàvem cridant el PHP d'exercicio 02.php amb el paràmetre num1 i amb el paràmetre num2. D'acord? I amb aquests valors. Però clar, com agafem aquests valors aquí en el nostre PHP? Com ho fèiem per agafar els valors d'aquests paràmetres en el PHP? Com era això? Amb un get, no? Amb $get, exacte. Recordeu que si els paràmetres van per aquí, per la URL, eren $get. Vaig a copiar aquesta URL només per tenir-la com a referència. Vale? Aquesta és la nostra URL, i així, com es diuen els paràmetres que estic passant en aquesta URL? Num1 i num2. Vale? Fixeu-vos que aquests són els noms dels dos paràmetres. En aquest cas coincideixen amb els noms de les variables, però no tindria per què. Quan jo vull agafar el valor d'un paràmetre, escric $get, i entre claus i cometes escric el nom del paràmetre. El primer és num1, i ara agafem el valor del segon paràmetre, $get, i entre cometes num2. Vale? Ja tenim aquests dos paràmetres d'aquí. Fixeu, aquest if-else no és exactament correcte, perquè si són iguals ens dirà que el num2 és més gran que num1. És més gran o igual que num1. Vale? Ara ja està bé, perquè és més gran o igual que num1. Vinga, doncs aquesta és la forma que tenim per obtenir els diferents paràmetres a través del get. Però clar, com ja hem vist anteriorment, amb la pràctica anterior, això d'aquí no és pràctic per l'usuari. Així que què fèiem per generar una interface que sigui fàcil d'utilitzar per l'usuari? La interface la creàvem amb els formularis. Vale? En qualsevol moment nosaltres podem tancar un codi PHP. Recordeu que el codi PHP es tanca amb interrogant i el gorrito. Vale? Així estic tancant el codi PHP, que l'he començat aquí dalt. Doncs codi PHP el podem obrir i tancar tants cops com vulguem. Ara el podem tancar i escriure el formulari. Anem a escriure el nostre formulari. El nostre formulari, els formularis sempre s'escriuen amb el tag form. El tag form
I el formulari, el seu objectiu, recordeu que és generar una consulta. Fixeu-vos que les consultes sempre estan formades per el recurs que jo vull, els paràmetres i els valors dels paràmetres. Doncs això és el que configurem amb el formulari. El recurs que vull, on s'escriu? En l'atribut action. L'atribut action conté el recurs que vull. En aquest cas és això d'aquí. Ejercicio 02.php. Aquest és l'atribut action. I després vindrien els paràmetres, que els paràmetres utilitzàvem els tags input. D'acord? Recordeu que tenim els inputs on el qual li indiquem un name i cada input representa un paràmetre i el name és el nom del paràmetre. Per tant, en aquest cas quants paràmetres hi ha? 2, no? 1 i 2. Doncs crearem dos inputs. El primer li direm num1, perquè és aquest primer paràmetre d'aquí, i en el segon input li direm num2. Input type text name num2. Per últim, què més necessitem? Necessitem enviar d'alguna forma algun botó perquè l'usuari quan cliqui allà es generi aquesta petició. Això s'escriu amb un input de tipus submit. És un input especial que es diu submit. D'acord? Doncs ja el tindríem aquí al nostre formulari. Si actualitzem, ens sortirien els dos inputs. En el primer li podem posar el valor que vulguem, en el segon un altre valor, li donem a enviar i si us fixeu a dalt s'ha generat la consulta que nosaltres hem definit en el formulari, indicant el nom del paràmetre amb el valor, nom del paràmetre amb el valor. El número 2 de valor 89 que el número 1 de valor 60. Si jo escric per exemple un 9 i un 10, li donem a enviar, el 10 és més gran o igual que el número 1 de valor 9. Sí? Què més hem de veure d'aquí? Clar, fixeu-vos una cosa, en aquest cas jo puc escriure text. Si escric text, ens fa una comparació una miqueta rara. D'aquí què podríem fer? Doncs si volem canviar la forma en què apareix aquest input, aquests inputs es poden canviar la forma en què l'usuari interacciona amb ells indicant per aquí el type. En el primer type, si li indico que sigui type number, fixeu-vos que ara el que fa és que aquí dintre només li puc escriure un número. Number i number. Això no implica que jo estigui controlant aquests valors. Per què? Fixeu-vos que igualment en qualsevol moment puc canviar el valor d'aquí. Aquí dalt puc canviar-li el valor i podria escriure-li text. D'acord? Per tant, si volem controlar els valors, sempre el control l'hauríem de fer en el PHP. Al PHP hauríem de fer el control dels valors. Anem amb l'exercici 4 i el farem aquí en un codi HTML. Però, recordeu, l'única diferència és que jo puc tenir codi HTML i en qualsevol moment començo amb el meu PHP. Doncs el puc començar aquí dalt, aquí al mig, o el puc començar a dalt, inclús. L'únic que heu de tenir en compte és que a l'hora d'imprimir contingut, el contingut sempre s'imprimeix dintre del body. Allà on jo faci un eco, allà s'imprimirà el contingut. Per exemple, anem a llegir aquest exercici. Aquest exercici el que diu és que creï un codi PHP que rebi un número per paràmetre i a través d'un bucle generi un número de diffs igual al valor del paràmetre. Cada diff ha de contenir el número del diff. Si rep un número 3, ha de contenir 3 diffs i el primer diff sortirà 1, el segon 2, 3. D'acord? Anem a fer això. Primer comencem aquí. Jo sempre, el que us dic, heu de començar sempre per el que sabeu fer. Doncs anem a començar per el més senzill, que seria fer un bucle que a partir d'un cert número, per exemple número de diffs, començar a 4, doncs si volem fer un bucle que imprimeixi, generi 4 números de diffs. Doncs
podem fer un for, un do while, un while. Anem a fer un for. $k igual a 0 mentre sigui menor el número de diffs. D'acord? Doncs ens fem el nostre bucle i aquest bucle què diu que ha de generar? Ha de generar tants diffs com indiqui aquest número. Vale, doncs aquest bucle cada vegada que s'executi farà un eco i què imprimirà aquest eco? Un tag diff. D'acord? I què hi haurà dintre d'aquest tag diff? El número de diff. Vale? Quina variable em contindrà? Quina variable m'ensenyarà quin número de diff és? La k, exacte. La variable k conté el número de diff. Vale? Pues el 0, l'1, el 2, 3, 4. En aquest cas, quan l'executéssim, vale? Aquí això és ejercicio, vale? Això és l'exercicio 4, doncs ens ha imprès 0, 1, 2 i 3, i si li donem a inspeccionar, veurem que això ens ha generat aquí els diffs. Perfecte. Perfecte. Vale? Ara, aquest número de diffs no ha de ser un número que tinguem escrit aquí, sinó que ha de ser un número que l'usuari pugui escollir. Vale? Per tant, perquè sigui un número que l'usuari pot escollir, l'ha de passar l'usuari com a paràmetre. I per passar-lo com a paràmetre, què necessitem? Necessitem un formulari i després necessitem el get, exacte. D'acord? Doncs, vinga, anem a afegir aquí un formulari. El formulari. El formulari, què tenia? Doncs primer, l'atribut action, que és quin recurs volem. En aquest cas volem el mateix exercicio 04.php, perquè voldrem executar aquest codi PHP però amb els paràmetres que nosaltres li indicarem. És a dir, voldrem fer alguna d'aquest estil, executar exercicio 4.php però passant-li per aquí un paràmetre, podria ser num, per exemple 9, d'acord? I que això em generi 9 diffs. D'acord? Sí? Doncs generem, fem això, voldrem alguna d'aquest estil. Potser abans de començar a fer el PHP us és més senzill, anem a fer-ho igual que abans de fer el PHP anem a fer-ho que d'aquesta manera, passant-li jo per aquí per paràmetre, ens agafi, ens imprimeixi el número de diffs igual als que jo li he passat, d'acord? Com ho faríem llavors, abans de continuar amb el formulari, com ho faríem per agafar aquest paràmetre en el nostre PHP? Amb un get, vale? En aquest cas l'estem passant per get, per tant si jo vull agafar aquest paràmetre farem un get. I fixeu-vos que és molt interessant, en aquest cas num diffs no serà 4, sí? Ara hem de tornar a redefinir num diffs, però fixeu-vos que és molt interessant que jo el PHP realment el puc anar escrivint a trossos, és a dir, aquí dalt a l'inici puc obrir un tros de PHP i puc dir que num diffs és igual a $get del paràmetre, vale? Si aquesta era la meva URL, el paràmetre és num, doncs num. I punt i coma, importantíssim. Fixeu-vos que és molt interessant, el PHP pot tenir definides variables en un punt i després reutilitzar-les en un altre punt. Les tenim definides aquí i aquí les estem reutilitzant. Estem reutilitzant num diffs. O ho podríem ficar tot dintre del mateix PHP, dins del mateix tag PHP. El que passa és que normalment l'obtenció dels paràmetres sempre es fica a l'inici de tot. Inclús això podria estar fora del body. Com que no imprimeix res, fixeu-vos que el $get no imprimeix res. Això d'aquí dalt no imprimeix res, no fa ningú eco, i per tant pot estar on vulguem, realment pot estar on vulguem. D'acord? Ho deixo dintre del body, però pot estar on vulguem.
Ara si actualitzem ens imprimirà 9 diffs. Perfecte. El següent punt és fer el formulari que ens generi aquesta ruta. D'acord? Doncs el formulari que ens genera aquesta ruta el podem anar fent aquí mateix o el podríem fer dintre del body en qualsevol punt també. Fem el nostre formulari. I quin és l'action del formulari en aquest cas? El formulari ha de generar aquesta ruta, no? Per tant, exacte, l'action és exercicio 04.php. Aquest és l'action. Quants paràmetres té? En aquest cas només té un únic paràmetre, així que només necessito un input. Quin serà el nom del paràmetre? Doncs pel que tenim aquí el nom del paràmetre es diu num. Doncs name num. I què més necessitem? Necessitem un input de tipus submit per enviar això. Què més podem afegir-li? A l'input num li podem afegir el type perquè sigui number. Però bueno, seria, diguem-ne, opcional. Ara el tenim aquí. Tenim el nostre input que li podem dir el valor que vulguem. Anem a dir-li, per exemple, un 4. Li donem a enviar i se'ns imprimeix 4 diffs. D'acord? Veieu? En els inputs, el normal és que davant de l'input hi hagi un text que ens digui indica el número de diffs. Això en l'HTML ja veureu el formulari com es generen, de forma que l'usuari pugui saber què ha d'escriure aquí aquí dins. Sempre és important que quan li demaneu alguna cosa a l'usuari, quan l'usuari tingui que escriure un valor, li indiqueu un missatge indicant què voleu que introdueixi l'usuari, perquè vosaltres com a programadors ho sabeu, perquè ho heu programat, però l'usuari no té ni idea del que voleu que li dongueu. ¿D'acord? Vamos ahora con el último ejercicio, ¿vale? El ejercicio 5.php que nos dice crea un código PHP que reciba por parámetro 2 números enteros y muestre desde el primer número hasta el segundo. ¿Vale? Esto de aquí. Lo tiene que mostrar una lista. Desde el primer número hasta el segundo número. Venga, pues aquí volvemos. ¿Vale? Como hay código HTML, lo haremos aquí en medio de un código HTML, pero recordar siempre que es exactamente igual, lo único que aquí hay la cabecera y el fin del código HTML, ¿vale? HTML y aquí la opción 5, ¿vale? Y ya nos sale la cabecera de HTML5. Y ahora aquí pues ya le podemos añadir un título, exercici 05, i el pàrraf amb la informació. I següent i molt important és accedim al PHP, ¿vale? Ejercicio 5.php, comprovem que es visualitza i ara comencem a treballar. Diu, crea un código que reciba por parámetro 2 números enteros. Així que, per tant, aquí a la URL aquesta, com li afegim els 2 números enteros? Interrogant, no? Valor del primer paràmetre, doncs, per exemple, el primer paràmetre, el nom dels paràmetres us els inventeu, si no us diu res, si no us diuen els noms, doncs us els inventeu. Per exemple, número 1, doncs N1 i el valor. 8. Bueno, no, ficaré... Bueno, sí, 8. Segon paràmetre. Recordeu que els paràmetres van separats amb un ampersand entre ells. N2 i 11. Ok. Això és la consulta que rebré. D'acord? Rebrem una consulta d'aquest estil. Vinga, me la copio. Perquè ara anem a fer què? Anem a començar a programar en PHP aquí dins. D'acord? Obrim un tros de codi PHP i afegim aquí un comentari.
Aquesta és la ruta que executarà aquest PHP d'aquí. Diu, crea un código que reciba por parámetro dos números enteros, este y este. Vale, vinga, com fem per obtenir aquests paràmetres? El valor del paràmetre n1. Què haig de fer per obtenir el valor del paràmetre n1? Primer defineixo la variable que tindrà el valor del paràmetre n1 i ara això és amb $/get i entre cometes n1. Ara, número 2 $/get i entre cometes n2. ¿Vale? Número 1, número 2. ¿Qué més? Diu, ha de mostrar una lista des del primer número hasta el segundo. Per tant, si jo vull mostrar... Bueno, el primer que podríem fer sempre, recordeu que seria comprovar que s'està obtenint correctament els paràmetres. Vale? Si fem un eco dels paràmetres, doncs en principi ens les hauria d'imprimir per pantalla 8 i 11. Vale? Important, perquè ja si això ens dona error significa que hem de resolucionar aquest error abans de seguir endavant. Vale? Sempre aneu avançant a poc i comprovant que el que aneu fent doncs estigui bé. Ara tocaria fer un bucle des del primer número hasta el segundo. Per tant, farem un for. Inicialment el comptador serà igual al número 1, mentre el comptador sigui inferior al número 2, bueno, inferior o igual. $k l'incrementem. Okay. I ara, doncs, comencem a imprimir. Val? Recordeu que el que hem d'imprimir, segons l'anunciat, és una llista, un conjunt d'elements LIs. D'acord? Així que aquí dintre, com ho faig jo per imprimir un codi HTML? Amb un eco, exacte. Eco, LI, $k, LI. D'acord? Actualitzem i aquí tenim la llista, no? Des del 8 fins a l'11. Però fixeu-vos que aquest codi HTML està incorrecte. Què li falta en aquest codi HTML? Els ULs. Vale? Recordeu que els elements L6 sempre ha d'anar precedit d'un UL o un OL. En aquest cas l'anunciat us demana un unordered list, UL. Així que, si vull imprimir-li un UL, doncs el farem abans del for. Obrim el unordered list i després del for tanquem el unordered list. Ara ja el tenim correctament. D'acord? UL, L6, tal. Sí? Aquesta seria una de les formes, ja tindríem fet l'exercici. Recordeu que hem dit que podem anar tancant i obrint el PHP. Això podríem jugar i en comptes de fer-ho d'aquesta manera, en comptes d'imprimir el codi HTML amb ecos, també podem escriure el codi HTML tal qual. I com ho faria? Doncs en comptes de tenir aquí l'eco, tanco el PHP, escric directament el codi HTML i obro el PHP. He creat codi HTML. Ara veurem què és millor. Vaig a tancar aquest UL d'aquí. A l'UL, en comptes de tancar-lo així directament, doncs tancaria aquí el meu codi PHP i imprimiria directament el UL. Bueno, de fet, en aquest cas, com que no hi ha més codi PHP, el que podem fer és simplement comentem aquest UL d'aquí i l'escrivim a continuació. Avantatges, desavantatges de fer-ho d'aquesta manera.
A veure, un dels avantatges és que, si us fixeu, jo quan clico en l'UL em marca quin és el tag que tanca. Per tant, és més fàcil veure si el codi HTML està incorrecte o no, si s'escriu d'aquesta manera. Ara, la desavantatge és que potser que era més difícil de llegir, perquè anem tancant i obrim PHP. Fixeu-vos que també ho podríem fer dintre del for. Dintre d'un for també es pot tancar i obrir el PHP. Jo puc, en comptes de fer aquest eco aquí, tanco el PHP, obro el PHP, i aquí dintre què escriuria? A l'LI, escriuria el tancat a l'LI, però clar, entre aquest LI i l'altre, el que jo vull imprimir és $K. No puc escriure directament $K perquè estem en HTML. Fixeu-vos que hem tancat el PHP i per tant aquí estem en HTML. Si ho executés em sortiria tot el rato $K. Jo vull imprimir el valor de $K i per tant, com que vull imprimir això, vull avaluar això com un codi PHP, he d'obrir aquí PHP i fer un eco d'això i tancar-ho. Tenim exactament el mateix, la mateixa funcionalitat, però veient una propietat molt important del PHP, i és que puc inclús tancar el PHP enmig d'una estructura, com és una estructura de control de flux. Fixeu-vos, enmig del for, he tancat el PHP, he escrit codi HTML i després he tornat a obrir el codi PHP. Què és millor? Doncs d'aquesta forma, en el moment que tinguem HTMLs complexes, jo recomanaria d'aquesta manera, perquè és més fàcil de controlar l'HTML. En el moment en què l'HTML sigui simple, doncs és més fàcil fer-ho amb un eco.